millonaria. Aquestes imatges són de la llar de Sant Jordi del 2011, que a Barcelona va tenir molt d'èxit, va tenir molta gent, les cues eren immenses, i aquí, en aquestes imatges, vull deixar que vosaltres veieu tot allò que hi havia. Més diré que em va ensenyar amablement un llibre de l'Associació Relataires en Català, era de Catalunya, un llibre titulat Va sonar d'estímul, jo el segueixo molt, i després als postos de relatar, per exemple, hi havia l'escriptora Najat al-Hashmi, l'autora de l'últim patriarca i el Saló Cossos, que s'anava tothom amablement tot això. Després vam veure els dos de la Corte Inglés, que eren tots just a l'altre costat del Plaça Catalunya. En fi, disfruteu de tot això interessant que porten els llibres, i que Sant Jordi és una festa amb molta vitalitat i que sigui per molts anys. Gràcies. no es blanco, hijo. Econòmics de l'Associació Sant Feliu de Barcelona.